És hora de disfressar-se. Perquè aneu ben mudats aquests dies, us ensenyarem a fer unes màscares molt divertides. Preparats? Necessitarem pastes per a modelar Fimo Air de la marca Stadler, pals de gelat de la marca Bacus, cúter Fimo de la marca Stadler, un rodet, cobertes de plàstic transparent, unes plantilles, unes tisores i una pistola de silicona amb barres de silicona calenta. El primer que hem de fer és retallar les nostres plantilles. Ara agafem la pasta Fimo de color vermell i l'amassem. Amb l'ajuda del rodet, aplanem la massa fins a deixar una capa ben fina. Us recomanem que poseu la pasta sobre de la coberta de plàstic transparent perquè us sigui més fàcil manipular la pasta. Quan ja tenim la pasta ben fina, col·loquem la plantilla de la careta al damunt i retallem la part sobrant amb el cúter. Compte! El cúter talla molt, així que demaneu l'ajuda d'un adult per fer això. Un cop tenim la pasta amb la forma adequada, retirem el paper i amb el cúter fem petites formes punxegudes al voltant de la pasta, de manera que recordi les plomes d'un ocell. Ara amassem la pasta de color groc de la mateixa manera que ho hem fet abans amb la vermella. Col·loquem la forma del triangle al damunt i tornem a treure la part sobrant amb l'ajuda del cúter. Hem de fer el mateix amb la pasta de color blanc, però aquest cop utilitzant aquesta altra plantilla. Recordeu de rentar-vos les mans abans d'utilitzar una pasta d'un altre color. Així, no embrutareu les diferents pastes. Ara hem d'ajuntar totes les peces. Comencem per la pasta groga, que serà el bec de la màscara. Humitegem la figura amb aigua, perquè l'aigua és l'element que ens ajudarà a unir les peces. Enganxem el bec a la careta amb compte, perquè no es trenqui. Fem el mateix amb la pasta de color blanc, aixecant cap enfora les puntes. Ara, amb la plantilla dels ulls i el cúter, fem uns forats, que és per on podrem mirar quan ens col·loquem la màscara. Per acabar, li fem unes petites marques en el bec amb l'ajuda del cúter, recordant així els forats del nas. Ja quasi estem, però abans donem-li un últim toc decoratiu a la màscara, afegint-hi unes boles de color verd. En podem fer tres de diferent grandària i col·locar-les al centre. Mireu que xulo! Quan ja estigui llesta la careta, l'hem de deixar secar a l'aire durant 24 hores aproximadament. Ja tenim la màscara seca. Ara només cal enganxar un pal de gelat per poder subjectar la màscara. Afegim silicona calenta a un dels extrems del pal i l'enganxem a la màscara per la part del darrere. Així. Ja ho tenim! Oi que ens ha quedat bé? Fixeu-vos que podeu fer diferents màscares. Vosaltres decidiu de què us voleu disfressar. Hem retallat les plantilles. Hem amassat la pasta de color vermell. Hem col·locat la plantilla sobre la pasta i amb l'ajuda del cúter hem tret la part restant. Després, hem fet les formes d'unes punxes al voltant. Hem fet la forma del bec amb la pasta groga i amb la blanca hem fet la part dels ulls. Després, hem enganxat el bec i la zona dels ulls a la careta vermella. Amb el cúter, hem buidat la zona dels ulls. Hem afegit unes boles verdes per decorar la màscara i, finalment, hem enganxat el pal de gelat a la part del darrere de la màscara. Que gaudiu de valent amb les vostres màscares!